espècies extraordinàries. Un dia normal i corrent en un castell volador. Aquest castell és volador per molts motius. Està encantat, és una presó i ha d'evitar que les noies que hi ha empresonades s'escapin. Aquestes noies estan al castell perquè el dimoni de l'infern es va fer un encanteri fa molt de temps. El castell, a part de ser volador, està ple d'or perquè les noies el van robar temps enrere del banc de la ciutat més gran de França. Un dia, les noies van aconseguir escapar-se amb l'ajuda de 3 elefants i un cavall. Els elefants i el cavall tenien la trompa i les potes molt llargues perquè el dimoni de l'infern els va tirar un líquid de creixement quan acabaven de néixer. Quan les noies es van escapar de la policia com a venjança, van tornar a anar a robar un banc. Van decidir que seria el més gran i amb més diners i or del món. No van marxar amb les mans buides de la presó. Es van emportar unes bombes per destruir la ciutat. Després de caminar una hora, van arribar a la gran ciutat i van anar cap al banc. Quan la policia ho va saber, va reclutar totes les seves forces, policies, militars i l'FBI, i van anar cap al banc. Les noies van entrar al banc i van aconseguir entrar a la caixa forta. Ho van agafar tot, diamants, or, diners i joies. Quan van sortir cap a fora, van tenir una sorpresa poc agradable, perquè la policia ja havia arribat amb totes les seves forces humanes. També hi havia portat tancs i els avions. Les noies es van espantar i van tirar les 2 bombes. La ciutat va quedar deserta, sense edificis ni cotxes. No va quedar res de res. Però encara havien sobreviscut 2 policies. Que van quedar drets davant de la porta del banc. Les noies van pensar que els podrien esquivar i escapar-se d'allà enfilades a l'esquena dels elefants. En aquell moment, però, va aparèixer el déu dels animals, que es deia Blaze, i va aixecar en l'aire una creu que servia per controlar tots els animals. Va fer que els elefants tiressin tot el que portaven a sobre, fins i tot les noies, que van morir per la caiguda. El cavall i els 3 elefants van ser perdonats pel déu dels animals. Els animals van viure feliços i tots es van reconstruir.